Bé, gràcies per estar aquí avui a l'estació de tren de Móra la Nova. Som companys d'Esquerra Republicana de les 4 comarques de les Terres de l'Ebre i bàsicament venim a denunciar que després de l'acabament de les obres del túnel de Roda de Barà, que en principi les reiterades promeses que se mos havien fet des dels diferents governs de que després de les obres disposaríem de més i millors serveis ferroviaris, i veiem que la realitat és molt diferent i que encara a les Terres de l'Ebre seguim estant sense que cap de les promeses que se mos havien fet se complisquen, i a més, quan a l'anterior govern havíem previst que el 2024 també a les Terres de l'Ebre disposaríem d'una autoritat territorial de mobilitat que se sumaria a les de Barcelona, Tarragona, Lleida i Girona, i tindríem un òrgan de governança propi per tal de decidir en funció de les necessitats que es contemplessin des del territori, decidir el model de transport i gestionar-lo des de les Terres de l'Ebre. Tot això no només no fem passos endavant, sinó que fem passos enrere, i el govern actualment el que ens planteja és el 2026, per tant 2 anys de retard. No només no disposar de l'autoritat territorial de mobilitat, insistixo, no disposar de que els trens se gestionen, les decisions se gestionen de les Terres de l'Ebre, sinó que plantegen que s'integre a l'autoritat territorial de mobilitat del Camp de Tarragona. Per tant, en una lògica de centralisme, de renúncia d'espais de governança per a les Terres de l'Ebre, que pensàvem que ja estava descartada pels governs de la Generalitat, i en canvi la tornem a recuperar. Per tant, des d'Esquerra Republicana entenem que l'autoritat territorial de mobilitat és irrenunciable, entenem que hem de recuperar serveis que hem perdut, i al final, per acabar de posar la cirereta, el govern de la Generalitat fa poques setmanes anunciava un pla ferroviari a 25 anys vista, on les Terres de l'Ebre no hi apareixem per a res. Per tant, nul·la visió territorial del govern socialista del president Illa, poca ambició per a les Terres de l'Ebre, poca ambició del govern des de les Terres de l'Ebre, i això des d'Esquerra Republicana, que sempre hem defensat que les polítiques les hem de fer des del territori, entenem que és inadmissible. Continuarem treballant, continuarem lluitant per disposar de més trens, de més freqüències a les Terres de l'Ebre, i per acabar, tal com vam fer l'any 2020, este proper 20 de desembre també hi participarem al tall de vies a l'Aldea, convocat per la plataforma Trens Dignes, per tal de reivindicar això, un servei de tren digne per a totes les Terres de l'Ebre. Gràcies. Passo la paraula al company Toni Gilabert, president del Consell Comarcal del Baix Ebre, i segueix en la roda de premsa. Gràcies. És una falta de respecte per a les Terres de l'Ebre que el govern socialista permeti a la Renfe fer una campanya publicitària a través de la ràdio, presumint i traient pit de que ha millorat el transport ferroviari i la freqüència al sud de Catalunya. Quin país entenen ells per Catalunya? Ells deuen entendre que Catalunya, la Catalunya Sud, acaba al Camp de Tarragona, perquè aquí a les Terres de l'Ebre no hem tingut cap tipus de millora. Continuem sense noves freqüències de l'Avant a l'Aldea. Tampoc para cap Euromet. A Ulldecona tampoc arriben més trens. Ens falten trens semidirectes cap a Barcelona, i aquí al Ribera d'Ebre també falten trens semidirectes a partir de Tarragona fins a Barcelona. Totes les demandes que es van fer des d'aquí, des del territori, abans de les obres del famós túnel, han estat desestimades. Han estat ignorades pel govern de la Generalitat i pel govern central, i això toca denunciar-ho. Des d'Esquerra continuem lluitant per un servei de trens dignes. Aquí a les Terres de l'Ebre volem més trens i volem més freqüències. Per això, el proper dia 20 de desembre estarem a la manifestació convocada a l'Aldea. Estirem al tall de vies, com sempre, demanant trens dignes per a les Terres de l'Ebre. I ara passo la paraula al company Joan Albanell, de Gandesa i president del Consell Comarcal.
Comarcal de la Terra Alta. Bé, bon dia a tots i gràcies per vindre aquí. En aquesta roda de premsa, com bé sabeu i com esteu veient, estem denunciant la deixadesa del govern socialista en les nostres terres. Des de la Terra Alta, òbviament, el tren el veiem lluny, sí que és cert que tenim una parada a la Pobla de Massaluca. No obstant, ahir, per exemple, al plenari del Consell Comarcal de la Terra Alta es va aprovar la moció en defensa de la construcció de l'estació intermodal de Vila-seca, una moció que els companys de la Ribera ens van fer arribar i que no hi podem fer més que donar suport a aquesta moció, perquè ens ha de permetre la connexió en alta velocitat, ens ha de permetre també la connexió en el corredor mediterrani o també l'enllaç en un futur en l'estació tramvia del Camp de Tarragona. S'han de rebutjar les altres alternatives perquè és que si no ens tornem a tindre un greuge comparatiu en les comarques de l'interior com són la Ribera, la Terra Alta o també el Priorat. I en aquest sentit demanaríem que l'estació intermodal s'apostés per Vila-seca per tal de que les nostres comarques no estiguessin a tornar agreujades. També m'agradaria se va presentar al seu moment des de l'administració, des del Consell Comarcal, un estudi de millorar el transport públic, l'estudi que servia també per millorar la freqüència de busos que van des de Gandesa o des de la Terra Alta fins aquí a l'estació de Móra la Nova. És necessari aquesta freqüència, no sé si s'ha de fer a nivell de demanda, sota demanda o quin altre sistema, però sí que està demandat. Se mos va dir que com que la línia estava en obres, la R15, se va parar aquesta demanda que fem des de la Terra Alta, però crec que és totalment necessari que tinguéssim aquesta connexió i que a més aquesta connexió vagi sempre en consonància amb els horaris de tren d'aquí de l'estació de Móra perquè poguéssim tindre aquesta línia en les ciutats de Reus, Tarragona, Barcelona i també des a Saragossa. Per tant, que no ens menys tinguen més també a la comarca de Terra Alta. Cert que el tema de transport ferroviari no hem tingut mai aquestes connexions o no hem tingut mai una connexió directa o gairebé directa, però sí que hem de denunciar i hem de fer costat als companys de la Ribera perquè estar aquí a l'estació de Móra la Nova fent aquestes reivindicacions també ens repercuteix a la Terra Alta. Gràcies, i ara passo la paraula al company Francesc Barber. Des de la Ribera d'Ebre veiem com una vegada més se menysté i es margina a la nostra línia dins de l'esquema ferroviari català. Portem molts anys d'abandonament, som l'única línia de mitja distància, perquè ja no es pot parlar de rodalies en una línia com la R15, que té més de 3 hores des de les estacions de la Ribera d'Ebre fins a Barcelona, estem parlant de regionals o de mitja distància, on no s'ha renovat el material rodant, a diferència del que ha passat en altres línies d'altres regions catalanes, i acumulem que cap de les peticions que sistemàticament hem anat posant damunt la taula, que són sempre les mateixes, és a dir, trens semidirectes, no volem que algú que ha pujat al tren a Riba-roja d'Ebre i que té 3 hores i quart o més fins a Barcelona hagi de veure com el seu tren tarda mitja hora més per fer parades a municipis del Camp de Tarragona que tenen d'altres serveis de rodalies, que tenen altres connexions amb Barcelona, i inclouria Sant Vicenç o Vilanova. Estem fent, els que vivim més lluny de Barcelona, estem fent de rodalies a d'altres territoris en les nostres freqüències. Demanem única i exclusivament una o dues freqüències semidirectes a partir de Tarragona i mai s'ha atès. Aquí la responsabilitat compartida tant del govern de la Generalitat, el secretari Nadal ens ha escoltat aquesta reivindicació moltes vegades, també a través de la taula de mobilitat que assistim a la Ribera d'Ebre en el conjunt de Terres de l'Ebre i mai s'ha atès, però també l'Estat. Aquí hi ha trens, hi ha freqüències que comencen a Casp, que comencen a Saragossa, que comencen fins i tot a Madrid i que són potestat de l'Estat poder fer que aquests trens siguin algun dels semidirectes. Tampoc el govern socialista, ni del govern de la Generalitat, ni del govern de Madrid han atès mai cap d'aquestes reivindicacions. I ara, quan se'ns posa damunt la taula una planificació 25 anys vista, constatem una vegada més l'abandonament i la marginació de la línia R15, de la línia que havia sigut la històrica dels directes entre Barcelona i Madrid i que acaba acumulant els greuges afegits d'estar en una posició encara
més allunyada i més excèntrica de Barcelona i del camp. Sumo a les reflexions que s'han fet els que m'han precedit. Sembla que quan parlem de Catalunya Sud s'acaba al Camp de Tarragona. Com a molt en aquesta intermodal que reclamem per a tindre la connectivitat mínima necessària en la resta de la xarxa ferroviària del país, i sumat a un segon greuge, ho ha apuntat molt bé el company de la Terra Alta, i és que per arribar a les nostres estacions, si ens creiem que les estacions de ferrocarril són una peça clau del transport públic, ens cal una freqüència molt més alta i molt més capilar de transport en bus que apropi els nostres veïns a les estacions. Aquí no tenim una estació a cada poble, malgrat a la Ribera tenim 4 estacions de tren, la majoria de municipis no en tenen, per tant hem de ser també capaços d'articular transport fins a aquestes estacions. Tot això ens porta i ens aboca una vegada més que Esquerra, des de qualsevol institució on estiguem, ajuntaments, consells, qualsevol altre àmbit, seguirem reclamant inversions i dignitat per als nostres veïns i veïnes, que són sempre els que acaben pagant la pitjor peça en el transport ferroviari del país. En aquest sentit, malgrat el cansament i el desànim que a vegades hi ha entre la ciutadania quan se'ls convoca a l'enèsima reivindicació d'anar a una manifestació, el proper dia 20 cal ser tots a l'Aldea. Gràcies.